Albaida ha fet molta indústria també. Albaida, olleria, molta indústria. I cada vall ja és més agrícola. Són més familiars. Més familiars i ajuden molt als pobles familiars. Un poble de serra tot de curves. I si des de Canal a dalt, tot curves. Ara, això és un pas per la castellana. La Vall d'Albaida es caracteritza per ser una comarca emprenedora amb gent treballadora i preparada per superar tots els reptes. Des de l'IEVA, l'Institut d'Estudis de la Vall d'Albaida, volem impulsar aquest esforç organitzant el tercer Congrés d'Estudis de la comarca, que es celebrarà els dies 12, 13 i 14 de març a l'Olleria, on es tractaran temes relacionats amb els diferents àmbits de l'educació, la biologia, la medicina, l'economia, la comunicació, la cultura. Convalidable per 2 crèdits de la Universitat de València i un certificat del CEFIRE d'Ontinyent. Participa! La solució està en la vall. Han treballat molt en la Vall d'Albaida, Podeu trobar les inscripcions i tota la informació a la plana web de l'IEVA.